Els terrenys del Parc del Safranàs ja es comencen a treballar per donar pas als nous serveis esportius que proposarà el Parc Altafullenc. Una recta de 60 metres preparada per practicar atletisme, una pista de voleibol i un altre espai poliesportiu, on es podrà practicar tant futbol com bàsquet. Recordem que aquest estiu passat el Parc Altafullenc ja va inaugurar una zona de gimnàstica a l'aire lliure, també coneguda com Calistènia o Street Workout. A més, aquesta zona esportiva també ofereix un circuit de BTT, tot per aprofitar aquest terreny natural a la zona residencial de la vila i completar la ja existent oferta esportiva del municipi a l'aire lliure. Amb un parc de dotacions diferents perquè, a més amb unes instal·lacions que podran fer servir tothom i tothom que practiqui qualsevol esport, no? Des de la gent que fa bàsquet o la gent que fa futbol o la gent que fa atletisme o que corre o que va al gimnàs, tindrà un espai amb el qual podran seguir exercitant el seu esport o complementar el seu esport a l'aire lliure i en un ambient adequat. Des del consistori diuen que les obres podrien estar acabades els primers mesos de l'any 2018 amb un cost aproximat de 50.000 euros.